Aquest d'aquí sóc jo, i sí, estic a punt d'agafar un avió perquè me'n vaig cap a Dublín. I aquest cop vaig acompanyat de dos amics que ara us presentaré i ens en anem a veure una amiga que està vivint allà. Recordatori per mi, m'acaba de fer molta gràcia. El títol del vídeo serà Napuf el guia. Napuf el guia. Breu introducció, aquest d'aquí és en Ferran, tot i que nosaltres li diem Nando. I recordatori per mi, li faré un sobaco a la cara al Palau. Opa! I segueixo amb les presentacions. Aquest que esteu veient aquí és el Palau i aquesta noia que esteu veient aquí és l'Emma, a qui anem a veure a Dublín. Ja fetes les presentacions, seguim. A veure, és que són molt intel·ligents i hem demanat per berenar abans de passar al control. Com sempre, ens toca córrer, ens hem equivocat, ens hem posat a menjar on no tocava, faltava un control. Home! Pues ara podràs gravar com desmenjo. Hola, aquí estem. Acaben d'arribar els xavales. Tu I enfoca estan això, enfoca això. al Papa Enfoca això. La cosa que passa. Home, tinc català, En català. Ei, i me'n deixava un per presentar. Aquest és en Sigui, la parella de l'Emma. Visca Catalunya. Bé, vamos, anem adoctrinat, nen. Please, Thank you. after you. Oh! I'm probably wondering where we're gonna sleep. Oh, where exactly? Where are they gonna sleep? A ver. Està Welcome. superbé. Ja ves. Carai! Molt bé. No necessiteu més. Oh. Oh. Oh! Hey, look at that new acquisition. Oh! Oh. Wow! I fins aquí l'entrenament del matí. Anem a esmorzar o no? Perquè jo tinc molta gana. Así me acabo. Es va xinar amb mi. Tu, això va ser molt heavy. Una nota. Total, estava jo de peu, agafant les maletes i apropant-les. En plan, però superbé. Em giro i els dic en aquests, vosaltres en teniu les maletes aquí, no? I em diuen sí. Total, obro el calaix aquell i cau, saps el típic xorro de pòster, de cartró? Cau d'allà. En plan, algú va posar un xorro de cartró d'allà. I clar, jo no sabia que hi era. Tal qual obro, cau, toca entre dos seients, rebota cap a dalt i l'agafo amb la mà. Rotllo Spiderman. I Hòsties. la noia de darrere, No, i tu vas dir... i jo vaig dir, hòstia, sort que no ha tocat a ningú. Perquè no va tocar a ningú, no ens enganyem. I la noia de darrere diu, home, una mica sí que ha tocat, eh? I dic, bueno, pues em sap greu, però és que no és culpa meva, vull dir, jo no sabia que hi havia un xorro. Però bueno, pues potser sí que ens fixem, no? Quan obrim les coses. Tu No ves sé. tu que la Però la cosa. La volia matar. Una pel·lícula. Ja, el pavo no és ni seu. Li demana Una perdó. pel·liculera. Sí, en plan, potser sí que ha tocat el... No li va tocar el cap perquè va votar perfecte. A més ho vaig agafar a l'aire. Estem a la zona de Dublín on hi ha les empreses. Aquí podeu veure el Dockland, que és al final del riu i bueno, realment és preciós. Tenim a darrere el canal, que és on durant tot el matí d'avui hem estat entrenant i ara anem a fer un esmorzar més que merescut. Així que som-hi, doncs.
Què crisi ni què crisi? Si estem a la flor de la vida, què crisi? Realment, estem living my best life. Estem a la flor de la vida. Sí. At the flower of the life. Quina edat és la millor? Sí. No, Jo crec quina que- considereu que és la millor Jo edat? els 22. La millor edat 22? és els 18. Sí. Els 18. No, 18 no, perquè encara ets un pollet. Exacte. I la Lia és parda, tal. Els 22 és com que tens molt coneixement. Molt, Ja el tens tot. 22 ja tens cotxe. cotxe. Com molt jove. I No. tens cotxe, exacte. La millor és quan acabes la Pues jo crec que és rotllo uns 25 o així, perquè ja tens una miqueta de pasta i pots fer Jo coses. no, jo diria que els Bueno, 18. també. Com per exemple ara, que hem pogut venir fins aquí. Exacte. Bueno, paga YouTube. Sí, bueno. A veure, aquest home diu que les cases d'aquí no tenen jardí a darrere. Jo dic que sí. Llavors, estem anant a comprovar-ho, perquè clar, no sé... Mira, què és això? Això és un morito. Una cosa, aquest desert... Anem a explicar una història de futbol bastant divertida. I el puto Palau l'estava liant a l'entreu, no sé què estava fotent, i el David amb tota Aquest. la renegada li va venir una bola putant així amb musiqueta, pum, xuta la bola i em donen tota la puta orella, així que no me l'esperava, saps, amb un fred, uah, em vaig quedar... Òbviament la bola la van haver de llançar desinfladíssima. Sí o no? Sí, home. Anava fort, feia fred i era fàcil donar-li el cap al Ferran. Per tota l'explicació. Doncs això és el Trinity College. Dublin és una universitat que és la millor universitat d'Irlanda i es va fundar el 1582. Vale, doncs el llibre, que és de la Sally Rooney, Correcte. passa aquí, en aquesta universitat, i la sèrie es va gravar aquí. Llavors, ara veureu que s'entra per aquí, i és gegant, és el centre de la ciutat. Que bèstia. I venen molts turistes aquí, o sigui, part de la financiació de la uni és pels turistes que venen, sobretot a visitar la llibreria Old Library i el Book of Kells. Estem a l'entrada del Trinity College, Però és literalment això. Sí, en persona. la universitat més antiga de tot... És de tot Irlanda, oi? Sí, sí. La universitat més antiga de tot Irlanda. Què és aquest ou que hi ha aquí al mig daurat? Aquesta es diu Espera com espera. o alguna cosa així. És Vale. una peça d'art. Anem a escoltar aquest senyor que diu. Va. Bueno, anem a escoltar aquest senyor. Us ensenyo el que tenim aquí davant. Tu tenies clar, no?, que aquí hi havia futbol? Tenies claríssim. Mira quin gras. Mira quin gras, Hòstia. Està apetecible. La veritat és que sí, està supermaco. Buah, està per Et fas trepitjar. un largo, aquí, ràpid. Pisa fuerte que lo paga el gobierno. Com es nota que està nou, eh? Potser és que la gent està estudiant, no? És el que s'acostuma a fer en una universitat. Dissabte i els dies. Bueno, habla por ti, Hem d'entrar al Museum Building de la Universitat de Trinity de Dublín. No puc cridar molt perquè hi ha molt poca gent. Aquí fan història natural, o sigui, és un museu d'història natural i ciència, i donarem una volta a veure què veiem interessant. Em seguiu? Vinga, som-hi. Aquest museu, sobretot, destaca per la seva arquitectura, que és gòtica i neoclàssica. De fet, acabo de veure que aquells dos s'han colat a la Lecture Room, així que anem amb ells a veure què tal. Sí, s'acaben de colar dins. Heu fet els deures avui o no? Jo és que no he vist el Barça. Estem a un carrer molt peculiar d'aquí on normalment hi ha gent cantant, però és que no tothom pot cantar aquí, sinó que crec que has de demanar algun permís i es veu que és espectacular, però bueno, ara us ensenyo la persona que està cantant perquè és increïble. Say I'm sorry when you fight and leave your anger in the past. So don't go wasting precious time.
hear these words of mine. Life goes by. Estem al centre comercial de Stephen Green, considerat un dels centres comercials més macos, i és que no m'estranya perquè realment és preciós. I ara anem a donar una volteta i a veure si veiem alguna cosa i ens permetem algun capritxillo. Però això és un vídeo o una foto? Anem a provar aquesta pizza que té una pinta increïble. De què te l'has demanat? Salxitxa i bolets. Uau, prova això. Si vols ser un drac, prova això. Uau. Anem a donar una volta per aquest bar que diuen que és el més famós de per aquí. Es diu Temple Bar. La veritat és que és molt xulo, està tot decorat de Nadal. Ei, que guai, no? Happy Christmas! Happy Christmas! Uf, quina calor, quin agòbio, no? Déu-n'hi-do. No tinc ni idea d'on estem, Bueno, no sé si se m'escolta, estem a mitja part del partit clàssic Barça-Madrid, de moment 0-0, un gol anul·lat del Madrid, i sisplau, vull que veieu on estem perquè és increïble. I el millor de tot és que demà a les 12 tenim el vol, no sabem on acabarem aquesta nit, segurament anirem a dormir d'hora, farem muntat, beurem aigua, com sempre, i res, seguim, no? Anem a esmorzar una mica després de la nit d'ahir i a punt ja de tornar cap a Barcelona. Unes fries... Ai, no! Unes fries... Aquí. I m'he demanat una doble bacon. Doble bacon pollo. Té pintón, A veure què tal. Ja estem a l'aeroport de Barcelona, ja s'ha acabat el viatge a Dublín. Ha sigut un viatge molt xulo, hem fet moltes coses. Espero haver-ho gravat tot bé i que hagi quedat un vídeo entretingut. Bueno, haurà fet el que haurà pogut, S'haurà fet el que s'ha pogut. I res, si us ha agradat molt, o us ha agradat una mica, o us ha agradat quasi gens, però hi ha una mica d'agrado en aquest vídeo, doncs recordeu donar like i que això ens ajuda molt a seguir fent vídeos. I res, ens veiem en el següent vlog. Bueno, va, deixem per aquí. Adeu!